I bé, a veure, un moment, no, vull dir, no, sisplau, eh? Vull dir, començar la presentació del Gegant del Pi amb la cançó del Gegant del Pi, vull dir, és que no té cap mena de sentit. El Gegant del Pi és una autoficció. I des d'aquesta realitat ficcionada parlo de les meves pors, parlo de la por que em sorgeix a partir de que començo a crear una llar. I com aquestes pors em condicionen políticament. En realitat és un viatge de la ciutat al poble, del present al passat. Parlo de la meva infància, de l'espai on vaig viure, de quin era aquest espai. I res, que estic molt content que es torni a presentar el Gegant del Pi, aquest audioteatre que va poder escoltar molta gent durant el confinament i que ara podrà escoltar-ho tota la gent que no va poder-ho fer en aquell moment. I em fa molt feliç.